Comencem, com ho fem amb tots els candidats, amb un comentari sobre el seu cartell i el seu eslògan electoral. Aquest som garantia d'independència. Potser ens volen dir que vostès són els independentistes de debò? Volem dir dues coses. Volem dir que som garantia d'independència. Eh? Vol dir que, a diferència de Convergència, que no se sap què proposa, i el candidat Mas, que no tracta de la independència, que no eh, ha fet absolutament res per la independència en els dos anys que porta de president, i que, a més, en el seu programa electoral no diu ni què, ni com, ni quan, ni res... I a diferència d'Esquerra Republicana, que durant aquests dos anys el que s'ha fet, és, el que ha fet és donar suport a projectes autonomistes, de millorar la situació de Catalunya dins d'Espanya, entre elles el pacte fiscal, nosaltres som els que, el que volem, el que proponguem i el que defensem amb un full de ruta clar, entenedor, objectiu i a curt termini, és la independència. I per l'altra banda, que som garantia d'independència en un altre sentit, en què no tenim ni un crèdit, no hem demanat cap crèdit mai a cap caixa, a cap banc, ni, eh, per tant, ens han condonat ni ens han regalat milions d'euros eh, condonant deutes, com a Convergència, com al PP, com als socialistes, com a Esquerra mateixa, i que no eh, devem absolutament a cap mena d'empresa o grups d'empreses cap mena d'aportació econòmica. Per tant, tenim les mans lliures, per a poder actuar. Pensi que n'hi ha partits a Catalunya, per exemple, la Pobla de Convergència, que només a la Caixa li deu més de 20 milions d'euros, el Partit Socialista li deu més de 10 milions d'euros, tot això en dades de l'any 2010. Doncs som garantia d'independència en els dos sentits. Parlem